El nobiliari 1 conté tota la genealogia de les dinasties comtals catalanes, com els comtes de Barcelona, els comtes d'Empúries, els comtes de Rosselló, de Cerdanya, d'Urgell, etc. I també les famílies nobles sorgides d'ells, encara que la majoria, sí, per no dir totes, estan extingides, però també això. I aquest és el primer volum. El cinquè ja ha sortit i que fa referència doncs, a totes les famílies ennoblides per concessió de títol nobiliari quan la noblesa va deixar de ser un estament oficial i ja no es van concedir més privilegis nobiliaris i l'única manera de ser noble era mitjançant la concessió d'un títol i aleshores van totes les genealogies des del primer, que és el marquès de Remisa, fins a l'últim, que és el marquès de Tàpies. El segon volum, que sortirà després, és el que conté la genealogia de les famílies de noblesa immemorial de Catalunya, o sigui, tots aquells que eren nobles abans de 1310, que és quan un rei va ennoblir per primera vegada, un que no ho era el va elevar a l'estat de noble. I després el tercer i el quart són les genealogies de famílies de noblesa de privilegi, són aquells que va ser a partir d'aquest 1310 tots els ennoblits per privilegi reial fins a l'abolició del règim feudal, i estan dividits en dos, en famílies de la noblesa rural i en famílies de la noblesa cívica, ciutadana, urbana. I en fi, crec que això és un instrument, un estri de molta utilitat a les universitats, als arxius, a les biblioteques i a tots els afeccionats a la història i a la genealogia.